I què faran després? Ja sabia! Però no, és dissabte, que no veus que no ara és. Avui no hi ha cola i hem de fer moltes coses abans que s'acabi el dia. I si dormim una horeta més guarro que encara dorm? Ni parlar-ne, anem a esmorzar, va! I per què tantes presses? Doncs perquè després anirem a la platja, anirem en bici, anirem al cinema, mirarem els megapunkis a la tele i després també podríem anar... No et disparis, Lua, que et conec. De moment esmorzem i després ja ho veurem. Esmorzem de pressa que hem de fer mil coses i el dissabte s'acaba molt de pressa. Reina, per què no dibuixes una estona a l'habitació mentre vesteixo el teu germà? Amb la pressa que tenim... aquí perdem el temps. Com volen que dibuixi? Sí. Hauríem de ser a la platja. I hauríem de ser fora. Dissabte s'acaba i no haurem fet res. Hem d'anar enllà, no podrem anar al cinema, si no. No, però si acabem d'arribar i encara t'has de fer treball, per què no pots estar tranquil·la i divertir-te una estona? Ja no vull ser aquí, s'acabarà dissabte i no haurem fet res, va, nen. D'acord, recollim les coses que la Lua se'n vol anar. Bé, ja hem arribat. A veure quina pel·lícula fan. Segur que és massa llarga. Val més que ens n'anem a casa a mirar la tele, que s'acabarà dissabte. No! Hem arribat tard. A sobre no veurà la sèrie dels megapuquis. Ho veus? Ja s'ha acabat el dia i al final no has fet res. Ho sabia. Esclar, Lua. Estaves tan preocupada pel que faries després que no has pogut gaudir de res. Ni has de dibuixar, ni t'ho has passat bé a la platja, ni has volgut anar al cinema, ni has arribat a la teva sèrie de televisió preferida. Res de res. I què faré ara? Ara a dormir. Per sort encara ens queda diumenge i em sembla que has après la lliçó, o no? Oh, sí? Disfrutarem més de les coses en comptes de pensar tota l'estona que faré després, oi, papa? Bravo, Lua. Segur que així t'ho passaràs molt millor. Bona nit.